en el vídeo d'avui tenim dos companys que jo estic molt, que són persones amb les que he fet classe i hem passat molt bones estones ballant, que sí, en Salvador i na Margalida, i que per això són un exemple de gent que disfruta de ballar, a més disfruta d'anar a les places sempre que poden, i que per això són un clar exemple de que a més ballar se pot ballar a partir de qualsevol edat, que sí? I se'n pot aprendre i se'n pot continuar aprenent com fan ells, que encara van a classes de mateixa. Llavors jo crec que són l'esperit ideal de lo que sempre jo vull transmetre d'aquest ball de botes, d'acord? Llavors avui m'han vingut a compartir amb jo per ensenyar-vos un punt que ja saben fer, però que ara el farem aquí plegats, que se diu escrusat, que és un altre dels punts bàsics que me'ls faltava per veure gairebé i que després combinat amb altres punts veureu que dona molt de joc. Que sí? Molt bé. Vinga, Salvador, Margalida, gràcies per haver vingut aquí. Gràcies. I anem a fer el cruzat des de cera. Primer farem sense música i després provarem qualsevol música, d'acord? Vinga, el ritme de bolero sempre és 1, 2 i 3 i el cruzat és 1, 2 i 3. El vau farem sense braços. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Com veig al principi sempre sol ser una peça, és un punt que se fa més en peces tranquil·letes, que sí? Perquè us doni un poc així més d'elegància. I en els braços, si comencem amb els braços a dalt, veiem que cada braç acompanya a la seva cama, és a dir, quan cruzam fem braç dret cap a baix, braç esquerre i 3, acabam a dalt. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Procurant que el braç que queda dalt quedi bastant a l'aire i 3. I res, i així és qüestió d'anar fent i estirats, d'acord? Sí? M'agrada més que siguem a 8-3 perquè així sabeu l'estil diferent de cadascú, d'acord? Que els braços més o menys que cadascú fa, que se sent còmode, d'acord? Anem a provar com quedaria amb música. Ara vam provar un moment si de nou farem amb coses, sí? Farem un llis per començar. Doncs sí, 3. 1. 3. 1. 1, 2 i 3. Molt bé, doncs és qüestió d'anar practicant, sí? Mira, ja tenim el cruzat bàsic i ara us animo que mireu altres vídeos on les coses es faran combinat i farem ja un bolero complet fent servir cruzat, val? Fins a la pròxima. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.